pressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. El poble mana, el poble demana diversions barates. Diversions barates. Episodi menys 25. Lliga. El ball és l'equivalent humà a les danses que fan els animals abans de copular. Tá maluca com o Diguinho, tá presente na área, tarada. Mulher melancia! Quem gostou, pode levantar e bater palma aqui. Demostrar les vostres habilitats us ajudarà a guanyar el cor i el cos de la persona desitjada. A qui no li agraden les sorpreses? What the fuck? Are you fucking serious? Salte la verga. Can you get the fuck out? A seduir els altres, un s'hi ha de llançar de cap. Nou de cada 10 metges recomanen tenir un bon vehicle per compartir amb la vostra parella. Avui només hem parlat de lligar. En algun altre episodi parlarem de les diversions barates als camps de golf. Fins llavors, au reveure! Que fills de puta avorrissin no veuríem mai el sol. Bueno, acá está inflando así, se infla a los Toti, A los 50. a los 50. A ver a los 40 cómo se infla. ¿Y a los 20? A ver cómo se infla a los 20. ¡Eh!